Hola, bona vesprada. Jo vaig a fer la ressenya del llibre que m'he llegit, és aquest. S'anomena El món subterrani, de l'escriptora Angela Sommer Bodenburg i té il·lustracions de Magdalene Hank Basfeld. Aquestes. És d'Edicions Bromera i és l'edició de juny del 2001. Angela Sommer Bodenburg va néixer l'any 1948 prop d'Hamburg, en Alemanya, i va estudiar educació, pedagogia i sociologia. Va ser mestra al llarg de 12 anys i es va dedicar sobretot a la docència de pintura i de literatura. Actualment és una escriptora d'èxit mundial, sobretot per la seva sèrie de novel·les infantils El petit vampir, que també es va portar al cinema i a la televisió. Aquesta història té com a protagonista Septimus, un xiquet somiador, amant dels llibres i els contes, que treballa per a una dona molt grunyona en una botiga d'antiguitats. Però la seva vida canvia quan coneix a Sara, una xiqueta que apareix misteriosament i el porta a un món subterrani, on Septimus haurà d'anar en la búsqueda del seu propi camí per descobrir els sabers antics. Això aconseguirà amb la intervenció d'altres personatges que tractaran de complicar el seu viatge subterrani posant a prova el seu valor i els seus prejudicis. Per a mi aquest llibre presenta diversos missatges importants. El primer, que els tresors i la riquesa no haurien de tindre tanta importància per a nosaltres com altres coses com els amics, la família o els coneixements que podem obtindre. Altre missatge que també m'agrada molt és que la vida és un camí continu d'aprenentatge sobre nosaltres mateixos i sobre el món. I per aquest últim missatge tinc una part del llibre que m'agrada molt, que crec que pot reflexar molt bé aquest missatge i la vaig a llegir a continuació. Septimus està parlant amb una barquera dins de la seva aventura i la barquera li demana que vaig a la seva casa. A ta casa? Va preguntar Septimus inquiet. «Què tens por?», li va dir ella desafiant. «No, no és això. És que...», va dubtar el xiquet, que notava com li pujaven els colors a la cara. «És que el vell Marian m'ha dit que tinc un camí molt llarg per recórrer i...». Va tallar la frase i va acabar d'una forma molt aspra. «No voldria arribar tard». «Arribar tard?», va repetir la barquera, mirant-lo divertida. «On creus que pots arribar tard?» «No sé exactament», va admetre Septimus. «Potser a l'escola. El vell Marian m'ha dit que encara m'espera un camí molt llarg i que la lliçó ja havia començat». La dona va riure. «Ah, i tu creus que la lliçó te la donaran en una escola, com allà dalt al teu món, no? Encara no ho has comprès?» «No». «Tots són lliçons». «Tots són lliçons?» «Sí, que no ho veus? El fet que arribes ací, que creuares el llac, que ara vingues amb mi. Tot. Anem d'una volta. Mai no és massa tard ni massa d'hora». Per tot això, recomano aquesta lectura tant per a persones més grans com per a xiquets i xiquetes, perquè és un llibre que pot fer-nos reflexionar en molts aspectes i és una aventura que ens fa desconnectar un poquet del nostre món real.